pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Commemoració del Dia Mundial del Parkinson. 9 anys del nou Hospital de Gandia. L'11 d'abril es commemora el Dia Mundial del Parkinson, l'enfermetat neurològica que més augmenta en prevalença, mortalitat i discapacitat en el món. Al voltant de 160.000 persones viuen amb ella a Espanya i a causa del progressiu envelliment de la població, el nombre d'afectats arribarà a triplicar-se en els pròxims 25 anys. La càrrega de la malaltia de Parkinson ha augmentat en les últimes dues dècades en més d'un 80% i el nombre de defuncions s'ha duplicat. Per commemorar el Dia Mundial del Parkinson, a Gandia s'ha llegit un manifest que ha posat l'accent en accelerar el diagnòstic. Quan a una persona que lleva més d'un any haciéndole pruebas sin llegar a un diagnóstico y de pronto le dicen es Parkinson, esa persona y sus familiares se quedan sin capacidad de reacción, sumergiéndolos en un mar de dudas para las que no tienen respuesta. Esto podría evitarse con un rápido y correcto diagnóstico y un posterior seguimiento. A Oliva, la regidoria de Salut Pública de l'Ajuntament ha organitzat una xerrada per al 16 d'abril a les 17 hores en el centre polivalent. Igualment, el pròxim 8 de maig tindran lloc una sèrie d'activitats a les escoles infantils municipals, el Caragol i la Taronja. La finalitat d'aquestes activitats és visibilitzar com és la vida d'una persona diagnosticada de Parkinson, una enfermetat que, per desgràcia, afecta cada vegada a persones més joves. Se limita ja a no fer res, entonces, pues, jo tinc dos xiquets, en aquell entonces va néixer el meu fill menut i, clar, no podia ni canviar-li el panyal ni res, i són circumstàncies que te quedes sense poder caminar i no pots acompanyar-lo ni a una cabalgata de reixos ni són moments emotius que no estàs en ells. Es complixen 9 anys des de l'apertura del nou hospital al polígon Sancho Llop. Era un 15 d'abril de l'any 2015, quan es tancaven definitivament les portes del vell Francesc de Borja, al Passeig Germanies, i es produïa el trasllat final al nou espai sanitari. Un dels protagonistes d'excepció d'aquells moments fou el doctor Joaquim Miñana, que de tasques com a metge en intensius passava als pocs mesos a fer-se càrrec de la gerència del nou centre hospitalari. Miñana ha posat l'exemple i ha contat com al llarg d'aquell mateix matí es passava en poques hores a la normalitat més absoluta en les noves instal·lacions, d'estar buides a rebre ingressos de malalts. Per cert, la qüestió més dificultosa en la que es va trobar Miñana en el seu nou càrrec de gerència, als pocs mesos, no era respecte al funcionament del nou Francesc de Borja, sinó què fer amb les instal·lacions tancades al Passeig Germanies. Des d'ahir, un radar pedagògic recorda als conductors que passen pel carrer Magistrat Català de Gandia que han excedit el límit de velocitat. Es tracta d'una iniciativa que sorgeix després de la denúncia de l'Associació de Veïns del Districte de Corea, un tema discutit en moltes ocasions en la Junta de Districte, al qual amb aquest radar pedagògic se li ha posat solució. Per aquest punt arriben a passar fins a 1.000 vehicles alhora, molts d'ells a gran velocitat. Un punt negre tenint en compte que hi ha diversos col·legis a prop. Per cert, no s'espanten si veuen que el radar els fa mala cara. És la forma que té d'avisar-los que estan passant els 30 km per hora permesos en aquesta via. El president del PP de Gandia i diputat a les Corts, Víctor Soler, ha mantès una trobada amb militants del partit per explicar les mesures fiscals del nou Consell. Soler ha estat junt als diputats autonòmics Lola Roig i Vicente Betoret, que han visitat Gandia per a donar compte d'aquestes mesures fiscals i les noves iniciatives legislatives presentades pel grup parlamentari del Partit Popular, com ara la Llei de Concòrdia. El que volem en aquesta proposició de llei és que tant el castellà com el valencià, les dues llengües oficials de la nostra comunitat, estiguen representades i utilitzades en la nostra televisió.
Es una ley de concordia que trata de justificar, de aunar todas aquellas, aquellas víctimas que han sido fruto de guerras desde la primera desde la Segunda República, de la Guerra Civil, durante la etapa de la dictadura, durante la etapa de los atentados de ETA, los atentados islamistas. En definitiva, de lo que se trata es de clarificar una norma generalista que induía a confusión. El Club de Futbol Gandia femení en la categoria juvenil cadet s'ha proclamat campió de Lliga després de vèncer per 5-1 frontal Miramar en l'encontre que es disputava ahir mateix en el Guillermo Lagüe. En este encontre les golejadores eren per partida doble tant Cristina Botía com Aitana Gallego i també anotava Lucía Parisi de penal. Les xiques de Vicent Moreno han aconseguit vèncer en la seva competició després de 17 victòries consecutives, 0 empats i 0 derrotes, i a més després de ja guanyar la competició lliguera la temporada passada. Sembla doncs que el present i futur del futbol femení en el Club de Futbol Gandia està més que assegurat, sempre i quan, això sí, el futbol del conjunt blanc i blau, que no deixa de ser el mateix que el que no paga els jugadors masculins ni els entrenadors de cantera, estiguera també assegurat, cosa que no sembla del tot factible. Però la part important és la grandíssima victòria de les xiques que tornen a fer història al futbol femení amb este nou campionat. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes que continúes siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.